he reunit aquí perquè ens diuen que som perfectes i tots sabem que no ho som. Per tant, anem a fer una mica de teràpia i dir quins defectes tenim nosaltres. Sisplau, Julen, digue'ns a tots un defecte de l'Elsa. L'Elsa arriba tard. Que no tinc percepció dels temps. Parles massa. Però massa. Pobreta! Jo avui no he parlat massa, eh? Ni us he saludat ni res, ni us he dit res. O sigui, no he parlat, quasi. He parlat o no? He parlat poc. No parlo tant, eh? Bueno, vale, parlo una mica. Paula, criticaràs a la Sam. Hem de reconèixer que a vegades t'empanes. He hagut de fer un esforç per no cantar i ballar mentre poso aquesta cara. És el que em surt. Que t'agrada controlar tot, però la cella no la controles. Segur. Miquel. Com que jo sóc la Peque i tu ets el gran, doncs a vegades em fas una mica de por les teves mirades intimidants, com la que m'estàs fent ara. Tu no m'ho dius. Però davant les càmeres et talles molt. No et tallis, no et tallis, no et tallis. Nois, jo crec que també li hauríem de dir coses dolentes al Lluís. No? Sempre et reserves els entrepans de formatge al camerino. Es talla el cabell ell. Quin creieu que seria el defecte que definiria Increixendo? Potser alguna cosa de raret sí que tenim. Ens faran coses rares. Ens hem dit defectes, però aquests defectes no són més que les nostres peculiaritats i és el que fa que ens estimem tant, no? Ai, petita!